Un de cada 8 refugiats mor a la Mediterrània i els que tenen la sort de no morir al mar acaben en camps com aquests que els que hem pogut visitar aquests dies. Això és una crisi humanitària, és una crisi no només europea, sinó que és una crisi global. I els estats europeus estan mirant cap a un altre costat, no estan complint amb els compromisos als quals van arribar, els compromisos d'acollida de refugiats, els compromisos que permeten salvar vides a la mar. No n'hi ha prou només en denunciar la inoperància dels estats europeus, particularment també del govern espanyol, que no només no està complint amb els seus compromisos, sinó que a sobre posa pegues i fins i tot amenaça en multes aquells qui s'estan jugant la vida per salvar persones a la Mediterrània. Hem d'actuar. El Parlament de Catalunya ens hem proposat establir rutes legals i segures que permetin acollir aquest refugiat. Els ports han de ser ports segurs que ens permetin acollir, que ens permetin donar resposta no només allò que vol una majoria de la societat catalana, sinó una necessitat que és humanitària, que és global, que és evident, que està a les fronteres d'Europa i que no podem mirar cap a un altre costat.